Carcaixent, una localitat marcada per les pluges i per els riscos d'inundacions. Moltes han sigut les complicacions que han hagut de patir veïns i veïnes al llarg del temps quan l'oratge anuncia episodis de pluja. Per a contar-nos com està actualment la situació a Carcaixent en tema de barrancs i d'inundacions, tenim amb nosaltres a la delegada del govern, Pilar Bernabé, que ha volgut acompanyar-nos en un dia especial per a nosaltres. Benvinguda a Carcaixent. Què tal? Bona vesprada. Com és la situació actualment en tema de barrancs i de plans contra riscos d'inundacions a Carcaixent? Bé, jo crec que és molt important que avui posem també en valor l'esforç que s'ha fet des del govern d'Espanya per a solucionar un problema que era evident tant en la localitat de Carcaixent com també en el poble veí d'Alzira. I gràcies a aquest compromís del govern d'Espanya anem a cometre una inversió en un gran projecte que té 5 fases, 2 seran a Alzira i 3 a la localitat de Carcaixent. 16,6 milions d'euros que es van a destinar directament en el municipi de Carcaixent per a solucionar dues qüestions fonamentals. Una, que és el barranc de Barxeta, el nou barranc de Barxeta i l'antic barranc de Barxeta, que van a ser ara totalment independents i per tant podran captar totes les aigües, tant la part de dalt com la part de baix, per a evitar que puguen haver aquestes inundacions que malauradament ens han passat moltes vegades. I després, i he tingut també l'oportunitat d'anar amb la candidata del Partit Socialista a visitar la pedania de Cogullada, que hi ha una obra també de 2 milions d'euros per a precisament evitar que les inundacions arriben a la localitat urbana de Cogullada, amb una mota de contenció, que és una estructura de contenció molt gran, que farà efectivament de barrera per a poder protegir la zona de Cogullada de possibles inundacions. Una gran inversió, en total, tant en Alzira com en Carcaixent, són més de 30 milions d'euros, 31 milions d'euros, que s'inverteixen en fons europeus. Per tant, també és una molt bona notícia perquè sabem que sí o sí aquests projectes s'han de fer, s'han de garantir que anem a gastar-nos els diners perquè abans que acabi el 2026 tenen que estar fets i acabats. Per tant, com vostè diu, bones notícies per als habitants de Carcaixent i la pedania de Cogullada. Efectivament, ara quan ploga no tindrem aquest temor que hem tingut tants anys i que per fi, i després d'un treball, que vull dir també que ha sigut un treball molt important, perquè a més ha sigut un treball que s'ha fet amb un projecte que ha sigut una inversió d'un projecte de més d'un milió d'euros, un projecte que ha durat més d'un any de treball amb els millors equips per a fer, per una part, una planificació de què era el que s'havia de fer per a evitar les inundacions i una segona part que era precisament per a desenvolupar aquests projectes que ja els tenim aprovats, que ja els tenim ara en aquests moments, anem a posar-los en exposició pública en les pròximes setmanes i per tant podrem licitar-los abans que acabi el 2023. Molt bé, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Com ja han escoltat, bones notícies per a Carcaixent, per als seus veïns i veïnes que tant aporten a la pluja.